Bueno, tant els fitxatges que ven de fora com aquella gent que el club ha fet l'esforç de recuperar aquest any, doncs la veritat és que molt bé. El vestidor, a dins del vestidor, són gent que s'han integrat des del primer moment i al camp estem veient que també amb moltes ganes, molt nerviosisme també hi havia al principi, no ens coneixíem gaire, però bueno, hi ha aquesta feina de cohesió a fer ara mateix i d'organització també.